L'Ajuntament de Sueca, a través de la Regidoria de Sanitat, ha organitzat per al pròxim dilluns, dia 31 d'octubre, la segona caminada Halloween saludable, després del gran èxit de participació obtingut l'any passat. La idea va sorgir, segons explica la regidora de Sanitat, Estefania Requeni, arran de les caminades saludables que es realitzen des del programa Sueca Camina i la celebració de Halloween a Sueca, que tot i no ser una festa autòctona, cada any adquireix més repercussió, especialment entre la xicalla, ha explicat la regidora. És el segon any que anem a organitzar el Halloween saludable. I bueno, l'any passat ja ho vàrem fer i això va sorgir un poc, no?, de les caminades que se fan en el Sueca Camina, on venen a acudir una mitja d'entre 40 i 50 persones. I més o menys, jo que també soc mare, en escoles organitzaven caminades de forma pues, voluntària, dels pares i mares i demés, i vam pensar, aprofitant que ens havien demanat en un carrer d'ací Sueca ajuda per a decorar el seu carrer per a Halloween, pues, se'ns va ocorrir fer una ruta saludable per a fomentar també l'esport, no?, la pràctica d'esport, i que participarà tota Sueca. Després de l'èxit de l'any passat, en el qual van participar unes 2.000 persones, des de la Regidoria de Sanitat han previst enguany una caminada en la qual els i les participants, amb les seues millors disfresses, podran gaudir també d'un fotocol especial que s'instal·larà a l'eixida, en la plaça del convent, a partir de les 5:30. A més, hi haurà adhesius que se'ls entregaran en els diferents punts del recorregut per a premiar l'esforç dels més menuts. També hi haurà fruita i caramels saludables sense sucre. Farem un punt d'eixida, que és el punt d'eixida, on hi haurà un fotocol per a que puguem fer-se fotos tant en ombres, tindrem una zona de llums i demés, com un fotocol per la banda davant, per veure totes les disfresses que venen molt ben preparades, totes les famílies. I a banda fomentarem també el que és una alimentació saludable a l'hora de practicar esport. I pues, portarem taronxetes i també hi haurà caramels, però sense sucre, pues, per a intentar conscienciar a la població pues, que tot això no ens fa ningú bé i se pot eixir, practicar esport i prendre algun snack o alguna coseta que siga saludable també. Farem una ruta per el poble, passarem pel carrer de la Canal, com farem l'any passat, que hauran decorat, tenen allí, bueno, no vull adelantar la sorpresa que estan preparant, però tenen una decoració, doncs, si l'any passat va estar bé, han volgut superar-se. I també ficarem punts de llum i vindran música, venen diversos punts de música per a poder acompanyar a tots els que van acudir. I així no podran fer un xicotet ball de disfresses, comentarem els disfressos més graciosos i tot això, perquè un poc tinguin, i se dia que és una festa que no és nostra, però aprofitant l'excusa de que es sol celebrar ja a Sueca, pues fomentar la pràctica d'esport i fer una pràctica saludable. Durant la caminada, en la qual s'establiran diversos punts d'il·luminació i música, es desfilarà pel carrer La Canal, on estarà preparada una decoració especial, a més del carrer Mare de Déu, plaça de Sant Pere, plaça de l'Ajuntament i parc de l'estació, entre altres zones, per a finalitzar en el Casal Jove. La idea està muntada per a que puguem fer des de l'inici fins al final tota la caminada. Eixirem del convent, a les 5:30 és la quedada. Tindrem aquesta mitja hora que estarem allí, més o menys, diguem, començarem la caminada a les 6 de la vesprada, però aquesta mitja horeta doncs, poden menjar-se alguna taronxeta, disfrutar d'alguns caramels, fer-se fotos al fotocol, un poc veure qui du les disfresses, fer un poc de festa allí, ja que hi haurà música, llums i demés. I després arrencarem la caminada per diferents carrers que ho tenim publicat ja a través de les xarxes de l'Ajuntament perquè sàpiguen quina és la ruta que se va a seguir i així si algú no pot per horari, perquè treballa o pel que siga incorporar-se des de l'inici, pues, podrà anar fent-ho al llarg del recorregut. I a banda, quan acabem en la Canal, d'allí acompanyarem a tot el veïnat que acudisca fins al Casal Jove, on hi haurà una gimcana i a part del passatge del terror que fan tots els anys. Així doncs, acabem d'arrodonir la festa de Halloween i puguem fer diferents activitats. Requeni ha expressat també la seva satisfacció, ja que enguany s'ha rebut una subvenció de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies que ha concedit prop del 50% de l'import total del projecte, amb la finalitat de contribuir a la promoció de la salut i les pràctiques saludables.
Demà dijous a les 7:30, la sala B del Centre Municipal Bernat i Baldoví acollirà la projecció del llargmetratge Buñuel en el laberinto de les tortugues, film que ha obtingut el Premi Goya a la millor pel·lícula d'animació. El cineasta Buñuel veu com se li tanquen totes les portes després de l'escandalosa estrena de La Edat d'Oro, el seu primer curtmetratge. El seu amic Ramon Acín promet que si guanya la loteria pagarà el documental sobre la comarca de les Urdes. Les entrades es poden adquirir de manera anticipada per 3 euros en Noticumi i també en la taquilla des d'una hora abans de començar la projecció. Luis, soy yo, Ramón. ¿Que me ha tocado la lotería? Las Urdes. Unas 8.000 personas en 52 pueblos. Nosotros iremos a las Urdes Altas, que es la zona más pobre. ¿Qué le pasa a la pobre? Lleva unos días mala. La racha volvía a morir. Ay, esto no es una película convencional, Ramón. Esto es la realidad, pura, desnuda. Estos días aquí están siendo muy reveladores. Es una rareza del señor Buñuel. Eso es un insulto. Empiezas a ver el mundo de otra manera. Se supone que hemos venido aquí para cambiar las cosas, para ayudar a esta gente, no para andar jugando. Esta fantochada es más propia de Dalí que de ti. Todo toma un significado diferente. El passat diumenge a la vesprada, a l'església de Sant Pere, es va poder gaudir d'una actuació en família amb el Cor Universitari Sant Iago de València. Aquesta agrupació coral sense ànim de lucre, composta per prop de 40 coralistes, és un cor jove format per estudiants i llicenciats de les diferents universitats valencianes i que du a terme una extensió musical a la societat i que representa també a les institucions valencianes a tot l'Estat i a l'estranger. Els deixem amb un resum d'imatges de la seva actuació a Sueca. Thank you.
Les baixes pressions de l'Atlàntic i les altes del centre i l'est europeu ens envien una massa d'aire càlida que continuarà deixant les temperatures molt altes per a l'època. La isoterma dels 15 graus arriba al nord d'Àfrica i la dels 20 al sud i sud-est de la península. El vent bufarà fluix predominant el xaloc a la costa i el lleveig per l'interior i les temperatures grau amunt, grau avall quedaran com les d'ahir. Demà dijous els núvols seran més abundants, la probabilitat de pluja més alta per les comarques del nord de València i bona part de Castelló. La recta final de la setmana tampoc portarà canvis d'oratge. La borrasca continuarà ancorada a l'oest sobre l'Atlàntic i les altes pressions al centre i a l'est del continent, per la qual cosa continuarem amb temperatures suaus, amb pas de núvols i amb poca pluja. Avui, en la nostra secció Animalets com tu, la protectora Refugi Els Àngels ens vol mostrar l'evolució de Murphy, el cadellet que va ser arrastrat uns metres nugat a un cotxe en marxa. A penes li queden unes cicatrius del malson que va viure. Han sigut mesos de teràpia per a que tornara a confiar en les persones i se socialitzara de nou amb altres gossos sense cap perill per a ells, ja que, pel seu tamany i les seues males experiències, Murphy era un gos imprevisible. Ja totalment rehabilitat, ara és un gos grandot i simpàtic, molt juganer i que fa les delícies dels altres companys més jovenets. Carinyós i fidel, busca una família definitiva que el tracte com es mereix. Recorden que poden col·laborar amb la protectora realitzant una aportació benèfica a través del Bizum 01710. Fent-se soci per 5 euros al mes, fer una aportació al compte de la protectora en Caixa Popular, fer-se tímer per 1 euro al mes, apadrinar un animal des de 15 euros al mes per a col·laborar amb les cures i el menjar, fer les compres a través de Help Freely gratuït o fer una donació a cadarma.es. Poden seguir també a la protectora a través de les seues xarxes socials de Facebook i Instagram. Nosaltres acabem així. Els esperem de nou demà dijous. Que disfruten de la vesprada. Adeu.